Bé, bona tarda, senyor Pau Pérez. Benvingut a la comissió. Encetaríem el tercer punt de l'ordre del dia, que és precisament la seva compareixença en qualitat d'expert en atenció psicosocial en situacions de vulneració de drets humans davant de la comissió d'infiltració de policies. I li passaríem la paraula per un temps màxim de 20 minuts. Gràcies i benvingut. Moltes gràcies a vostès per convidar-me. Amb el seu permís, volia compartir una presentació per tal de facilitar... imagina que l'esteu veient, oi? Sí. Moltes gràcies. Doncs el que vull presentar-vos una mica és el resultat del procés d'avaluació que hem fet com a experts en documentació de casos de maltractaments i de tortura amb pràcticament la totalitat dels casos d'infiltració que ha hagut, tant a Barcelona, Girona i casos de fora de Catalunya. I hem fet avaluació amb els diferents equips jurídics que han intervingut en els casos. Cadascú amb una perspectiva diferent, perquè cada equip jurídic té la seva peculiar mirada, però hem vist molts trets comuns amb els diferents processos pericials i això és el que us intentaré compartir. Per tant, no és tant parlar d'un cas individual, concret, sinó una mica una síntesi a partir de tots els diferents casos que hem anat analitzant. Nosaltres som un centre acreditat per avaluació de casos de tortura, tenim la seu principal a Madrid, jo estic parlant des de Madrid, i som membres de la xarxa internacional de centres d'avaluació de víctimes de tortura. Per què nosaltres se'ns demana avaluar aquests casos com hipotètics casos de dany moral, de tracte cruel inhumà degradant o de tortura, perquè utilitzem el protocol d'Istanbul. Bé, doncs això és el que intentaré explicar-vos. Intentem avaluar si hi ha dany moral en les persones afectades per aquest tema, per les infiltracions, si hi ha indicadors de patiment greu amb aquestes persones, si podem establir una relació causal entre els fets que s'al·leguen i els patiments i, per tant, ajudar a entendre la naturalesa d'aquest dany i avaluar com es configuraria aquest dany moral, aquest hipotètic dany moral, tant des d'un punt de vista clínic com el que anomenem impactes no clínics, que us detallaré més endavant. Per començar, hi ha un primer missatge que a mi m'agradaria transmetre, que és l'avaluació psicològica de totes les persones afectades dona indicadors d'afectació molt severa. I penso que aquí, probablement dins dels mitjans de comunicació i en altres entorns, hi ha hagut una banalització del patiment de les víctimes i hi ha hagut, diguem, una visió compartida que no fa justícia al que realment ha significat això pels homes i per les dones que ho han patit. No? Aquí tenim algunes dades, és un punt i mig dels diferents pericials, 90% de persones han patit insomni, 70% malsons relacionats amb els fets, imatges traumàtiques en com veuen un policia o veuen elements vinculats a la situació, o, per exemple, em sembla una dada molt rellevant, el 70% de persones afectades han tingut idees de suïcidi de manera en algun moment i algunes de manera perllongada i han requerit intervenció d'urgències o intervenció. No? I en el 90%, la majoria de casos, això ha tingut que veure amb la vergonya, amb l'humiliació, sofertes amb el caràcter percebut com d'un atac, com d'un dany irreversible i que fessis el que fessis, això doncs quedaria per sempre. No? Per tant, no es pot menys valorar l'impacte psicològic. No? Una part important de les dones, com sabeu, la majoria d'afectades són dones, hi ha algun home, però la majoria són dones, van presentar a partir dels fets problemes de rebuig o de malestar amb el seu cos, problemes amb el menjar, episodis d'anorexia o crisis, de bulímia o conductes obsessives vinculades amb la neteja, han estat de netejar de manera compulsiva, de sentir que el seu entorn, l'habitació, la casa, etc., eren espais contaminats i, per tant, havien de viure fora, havien de buscar un altre lloc, canviar-se, inclús de domicili en diverses ocasions, diverses persones, per aquesta sensació, diguem, d'espai contaminat. No?
Bueno, s'ha d'entendre, per entendre aquests impactes tan severs, s'ha d'entendre que es tracta d'un conjunt de dones i d'homes pels quals la militància és un espai, és una part essencial de la seva identitat. No? I en tots els casos la persona denunciada estableix relacions de caràcter afectiu o de caràcter íntim de manera precoç. És a dir, hi ha una intervenció que és per part dels agents d'infiltració molt invasiva i en el qual pràcticament des del primer dia s'estableix la relació amb aquest àmbit. No? I les relacions són usades per crear un vincle que es vol transmetre, que és un vincle durader, que és un vincle que no és una relació esporàdica i és una manera de poder accedir a una confiança política. No? I almenys hi ha tres persones de les avaluades que diuen que ni tan sols entenen, no poden donar lògica perquè ni tan sols entenen el sentit de les relacions afectives perquè eren innecessàries, eren gratuïtes i per tant això ens portaria a pensar en un cert patró d'actuació que independentment de que això sigui una via o no d'accedir a determinada informació, a determinats contactes o llocs, en alguns casos hi ha un impacte que és més traumatitzant encara que és més perjudicial pel fet de no entendre per què s'ha de recórrer quan ja es tenia accés a la informació i quan era, per tant, completament innecessari fer aquest tipus de dany. No? Això només perquè tingueu una visió del tipus d'emocions que dominen en la majoria de persones, bloqueig, desconfiança, sensació d'haver estat traïdes i paranoia en el sentit de ja no fiar-te de ningú, no? Estar en un entorn i junt amb això doncs, podeu imaginar vergonya, por, tristesa i incredulitat. No? És una emoció bàsicament de no puc creure la gent que tinc al voltant i que, per tant, això em fa que sigui molt difícil reprendre una vida normalitzada. No? Vivències de culpa, sobretot vinculades amb l'entorn, amb la família, amb els espais socials, de participació social, culpa per haver-lo presentat a altres persones que posteriorment han estat infiltrades o han estat o de les que s'ha obtingut també algun tipus de contacte o d'informació i bueno, doncs pel fet d'haver estat d'alguna manera involuntàriament porta per altres coses. No? I aquestes vivències de culpa permaneixen durant molt de temps, no són, o sigui, tenim avaluacions fetes mesos després de que es descobreix la infiltració i els impactes es mantenen. No? Això són alguns testimonis de persones afectades. Crec que no he fet amics nous des de que passa això. M'afecta en la confiança de la gent, em costa molt més creure la gent. La paraula se'n sento menyspreada, humiliació. No. Era un mal, sens dubte, i és el que us comentava abans, de la dificultat de trobar una lògica al per què. Per què algú pot fer això, per què aquesta manera de produir mal. No? Bueno, i els impactes en la identitat, això són part del que anomenem impactes no clínics. Una part molt important, majoritària de persones, consideren que han tingut una pèrdua d'autoestima, un deteriorament de la imatge d'ells, d'elles mateixes, i això és un efecte que també dic perdura amb el temps. No? Respecte a les relacions sexoafectives, en alguns casos han estat relacions més de parella, presumptament estables, en altres han sigut més puntuals o més, diguem, relacions obertes, però en general ha hagut una afectació greu en les relacions, en les altres relacions, diguem, de les persones. No? Un deteriorament molt important en relacions primàries que poguessin haver, trencaments de parella, impossibilitat per iniciar noves relacions de parella o impossibilitat per tenir noves relacions esporàdiques de caràcter sexoafectiu. No? Per tant, estem parlant d'impactes molt severs. Insisteixo, no es pot minusvalorar el patiment que s'ha provocat a les dones i als homes que han patit aquest tipus d'infiltració, no? Trencant determinats límits ètics, podríem dir-ne, del que és la tasca policial. No? Bueno, conseqüències en l'àmbit social laboral, 40% de persones van tenir que estar de baixa laboral de les afectades i afectats, disminució de la participació en espais socials, en activitats polítiques, por pel que pogués passar a la família, por pel que parlem com a empremta digital, és a dir, el que queda xarxes socials
i que es pot reconèixer en el futur, etcètera, etcètera, i en alguns casos por de què és el que pot succeir en el futur en el cas de que a mi em detinguin, doncs amb tot el que han obtingut, la informació que han obtingut de mi, en alguns casos inclús les mostres biològiques que han obtingut, perquè han desaparegut prendes de roba, perquè s'han fet servir raspall de dents, perquè hi ha molts indicadors de que s'han pres mostres biològiques de les persones infiltrades i, per tant, això genera una por de en quin moment això pot significar que es puguin construir casos i que m'inculpin per fets, doncs, utilitzant aquestes coses que ara tenen de mi. No? Això pot ser real, pot ser imaginari, però són les pors de les persones i són pors, em sembla que comprensibles. No? Hi ha desconfiança respecte a l'entorn, la gent ja no torna als grups de pertenença i el grup de pertenença també, en certa mesura, desconfia de la persona, desconfien de l'ús del telèfon, un 90%, sensació que et vigilen pel carrer, o no poder fer servir correu electrònic, xarxes de missatgeria, perquè hi ha un cert convenciment d'encara estar monitoritzats. No? Bueno, això són també algunes expressions, no? per fer-vos una idea més propera del que ha significat això per les persones infiltrades. Aquest engany i aquesta situació m'ha destruït per dins, que agafin tots els teus valors i no només te'ls trepitgin i te'ls reprimeixin, sinó que a sobre es fiquin al teu llit. Bueno, són frases que venen de diferents pericials que hem estat fent. Voldria concloure amb alguns elements de rellevància jurídic-forense. Jo soc psiquiatre, per tant, el meu rol no és fer-me consideracions legals, però sí que hi ha alguns elements forenses que voldria remarcar. Per una banda, els elements que configuren l'engany, no? I això té a veure amb el consentiment en el cas de les relacions sexoafectives, però d'un àmbit més general, no? de l'engany respecte a la relació entre els ciutadans i les institucions. No? Llavors, hi ha, per una banda, un engany global sobre la identitat dels diferents policies infiltrats, tant homes com dones, no? Un engany sobre la finalitat amb què s'entaula la relació amb elles. No? Es planteja com relacions estables de parella, es coneixen famílies, es participa de fets que indiquen doncs, una planificació d'un futur plegats, d'una convivència, etc. No? No és una acció puntual, sinó que es fa creure a la persona una manipulació emocional i psicològica, que és una relació pensada en futur i a llarg termini. No? Hi ha un engany respecte a la naturalesa de les pràctiques sexuals realitzades i en les relacions concretes hi ha una absència de consentiment, sobre això insistiré una miqueta més a continuació. I després les persones, d'alguna manera, hi ha una desaparició, un ghosting que s'anomena amb un distanciament o culpabilitzant a la pròpia persona de que és la que provoca aquest distanciament, bé perquè és massa intensa, bé perquè, en fi, sempre hi ha alguna excusa perquè a sobre la persona quedi culpabilitzada pel final brusc de la relació, no? Quan aquesta relació ja no és funcional als fins que es persegueixen. En aquest cas, en què les relacions sexoactives, en què vulneren el consentiment? No? I en les entrevistes amb les persones afectades, el que nosaltres veiem fent anàlisis de contingut de les entrevistes i els arguments que hi ha per considerar com consideren totes les persones peritades que no ha hagut un consentiment doncs, vàlid, és el que en el terme, diguem, en el món jurídic anglosaxó es coneix com el rape by deception, o sigui, la violació per engany, no? Que és que es considera que no pot existir un consentiment quan hi ha una sèrie d'enganys que són els que afavoreixen la relació sexual, no? Enganys respecte al propòsit, la naturalesa de la relació, les pràctiques, la identitat del perpetrador, etc. No? No parlem d'enganys menors, parlem d'enganys substantius. No? I això es considera rape a altres jurisdiccions, no a l'estat espanyol, però sí, i aquí hi ha un debat, evidentment, forense. El que se'ns demana als forenses és la diferència entre l'omissió a l'hora de proporcionar informació i l'engany actiu, quan efectivament hi ha un engany actiu que permet aquest accés a les relacions sexoafectives. No?
les víctimes consideren que no va haver consentiment i és un sentiment majoritari perquè no coneixen la veritable identitat de les persones, dels agents infiltrats, la seva condició de policia, el propòsit de la relació que s'estableix, no, obtenir informació o poder accedir a altres espais, etc. I a part d'això, no entraré en detalls perquè no correspon i perquè no em sembla adequat, però algunes de les pràctiques sexuals que posteriorment es porten a terme van molt més enllà del consentiment que es pugui tenir per una relació sexual normal. Són relacions que inclouen alguns elements d'agressivitat, de violència, etc., que no cobriria un consentiment habitual, no? Bueno, per què parlem de dany moral? Parlem de dany moral perquè pensem que la indiferència cap a l'autonomia afectiva o sexual que presenten aquests agents infiltrats respecte als ciutadans és també indiferència per la seva dignitat com a sers humans, no? I el fet de que, a més, addicionalment, aquest engany no és en qualsevol ciutadà, és en ciutadans i ciutadanes que tenen unes certes conviccions ideològiques i, per tant, hi ha un coneixement de que quan això sàpiga, això farà un dany addicional, tindrà uns impactes addicionals, no? És a dir, hi ha una privació d'informació, però a més és una privació d'informació i una privació d'autonomia amb un context en el que hi ha una càrrega ideològica e identitària addicional que per tant, agreuja el patiment que puguin tenir aquests ciutadans i ciutadanes, no? Bueno, sabem que això té una intencionalitat darrere. Evidentment, el que hem pogut veure a partir de tota la informació recabada en les pericials és que hi ha un modus operandi sistemàtic, hi ha patrons d'actuació que es repeteixen en tots els casos i que sembla que hi ha una elecció deliberada de quines són les persones i no és un fet casual i, per tant, sembla que hi hauria una estratègia que va més enllà del ciutadà, del policia individual, sinó que bueno, hi ha implicacions en termes d'estructura jeràrquica, no? Bueno, parlem, per tant, d'un dany moral perquè hi ha un atemptat a la dignitat, perquè hi ha uns fets que provoquen un patiment greu. Pensem que hi ha una intencionalitat i que la intencionalitat es dedueix d'aquests patrons d'actuació i de les persones que són seleccionades per aquest tipus d'accions i aquesta intencionalitat té uns propòsits, no? Uns propòsits indagatoris, obtenir informació i en la visió subjectiva de les víctimes, aquí nosaltres no hi entrem, hi hauria una finalitat punitiva, consideren que per ser activistes de moviments socials han estat escollides i han sigut, diguem, l'objecte d'aquestes accions i una finalitat intimidatòria, que és llançar un missatge a la comunitat de que els moviments socials són objecte de vigilància i són considerats com filoterroristes i, per tant, que la gent és millor que s'abstingui de participar en aquest tipus de moviments socials, no? Bueno, a banda d'això, tenim el tema del dret a la intimitat i la revelació de secrets, l'impacte en les persones peritades derivat de la percepció de que bueno, no ha hagut consentiment tampoc per tota la informació que s'ha pogut obtenir, s'ha tingut accés a ordinadors, s'ha tingut accés a telèfons mòbils, s'ha tingut informació a locals on hi havia arxius, etc. I la informació doncs, també més de caire personal, no? Familiar, els contactes que han hagut. I això, doncs, evidentment, té uns impactes en terme de culpa, en terme d'aïllament respecte a l'entorn i pel fet d'haver sigut doncs, instrumentalitzat perquè es faci un dany més enllà de la pròpia persona, no? I, per últim, el que anomenaríem l'efecte desànim, el chilling effect que diu el Tribunal Europeu de Drets Humans, que és l'efecte de descoratjament sobre el conjunt de la societat per aquest tipus d'accions que inhibeixen la participació democràtica, la participació política directa i que, per tant, tenen un dany psicosocial, parlem-ne, o un dany comunitari que va molt més enllà de l'afectació de les persones individuals, no? I d'alguna manera, com aquest efecte
es detecta, no? En aquest cas, i com es veu que efectivament el teixit social dels barris, de les ciutats afectades, ha hagut un efecte negatiu sobre el conjunt de la vida ciutadana, no? Bueno, per tant, des del punt de vista mèdic, no és una consideració legal, és una consideració mèdica. Pensem que els fets que hem avaluat amb totes les pericials que hem fet ens permeten dir que podríem considerar que es tracta de fets de tracte cruel, inhumà, degradant o inclús de tortura, donat que les persones que en veritat presenten un patiment greu i sever, que aquest patiment es pot detectar amb impactes clínics, quadres depressius, d'estrès, i amb impactes no clínics, és a dir, pèrdua d'autoestima, qüestionament de si mateix, desconfiança, pèrdua de la visió del ser humà i impactes a nivell de treball, a nivell d'estudis, a nivell de militància, no? Aquest patiment ha estat generat per l'acció lesiva d'un funcionari públic a través d'estratègies que vulneren drets de ciutadà i a través de l'ús i de la manipulació d'expectatives amb clarament, ens sembla a nosaltres, una estratègia planificada i consistent. Veiem patrons que es repeteixen, maneres, no? Doncs el mateix missatge de xarxes socials s'envia a totes les persones. Hi ha com una sèrie de maneres d'accés, de patrons, de manera de manegar les relacions interpersonals que suggereixen que no es tracta d'elements casuals, no? I això té un propòsit, que és l'accés a la informació íntima, personal i familiar, no? I llavors, nosaltres el que veiem és que, bueno, hi ha patiment, hi ha intencionalitat, hi ha propòsit i són funcionaris públics els que perpetren aquest tipus d'accions i observem una alta consistència entre els fets que aleguen les persones i els impactes que detectem en els processos pericials i que, per tant, hi ha una plausible relació de causalitat i en base a aquests arguments és en els que pensem que cabria parlar d'un dany moral i de tortura. Bé, fins aquí el que us volia compartir i quedo obert a les vostres preguntes si us puc ajudar amb alguna cosa. Moltes gràcies, senyor Pérez. Ara passaríem al torn dels grups parlamentaris que tenen 5 minuts de temps d'intervenció per formular-li aquelles preguntes o consideracions que trobin oportunes i seria el torn del grup parlamentari Socialistes Units per Avançar i té la paraula el diputat senyor Ramon Espadaler. Moltes gràcies, en primer lloc, per agrair la compareixença i la informació. Jo únicament tinc una petició i una pregunta. La petició si ens lliurarà el PowerPoint. No sé si el pot passar, perquè hi ha un munt de dades que anem algunes pres nota, però si fos possible. No, i la pregunta és, en la primera part particularment del PowerPoint, la segona era més de conclusions, que són realment interessants. La primera parlava molt de percentatges, m'agradaria saber, la mostra és una mostra feta a Catalunya a nivell d'estat espanyol o té, perquè abans ha explicat la vinculació de la institució que vostè representa aquí, si té un abast més global, fins i tot europeu. Perquè aquests percentatges, d'on són els casos que vostès han analitzat per poder tenir aquestes conclusions mostrals, percentuals? Gràcies. Gràcies, diputat. No, disculpi, li farem una ronda de tots els grups i després li donarem un temps de 10 minuts flexible perquè pugui contestar a totes les preguntes. Ara seria el torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya, però com que en aquest cas sí que estem presents a la comissió, però estem ocupant la presidència, no podem formular-li preguntes i, per tant, simplement agrair-li la compareixença i les explicacions i passar el torn al següent grup parlamentari, que en aquest cas és la candidatura d'Unitat Popular i té la paraula el diputat senyor Xavier Pellicer. Bé, bona tarda. Primer de tot, donar-li les gràcies, senyor Pérez, per comparèixer. És una llàstima que sigui a distància perquè es perd una mica el contacte de primera, però ha estat realment interessant la compareixença i, sobretot, molt dura. I em sembla un relat d'uns fets que són molt durs. Se'ns fa difícil, diguéssim, agafar tota aquesta informació sistematitzada en dades i en casos. Em sembla especialment cruent les frases concretes que situa damunt la taula i que situen determinats testimonis. Em sembla que són uns fets gravíssims que, tal com vostè trasllada, a través d'una estratègia sistemàtica, jerarquitzada i que vostè pot concloure, no?, amb l'estudi, que no es tracta de pràctiques aïllades de funcionaris, sinó
que donada aquesta similitud de pràctiques en diferents casos que en teoria no tenien res a veure amb ells, es pot diguéssim, establir de forma clara que es tracta d'una estratègia planificada, d'una estratègia clara, d'una estratègia jerarquitzada i que, com hem vist amb les notícies públiques posteriors, no només en l'àmbit policial, sinó justificada per la pròpia Fiscalia i pel propi govern de l'Estat, manifestar que ens fa vergonya i fins i tot ens fa fàstic que un Estat i que un govern pugui emparar aquest tipus de pràctiques, i ens sembla que és el mínim que hem de dir després d'haver sentit la seva exposició. I dit això, intentaré formular algunes preguntes, bàsicament sobre la qüestió referida a la reparació del dany i a què es pot fer des de les administracions per poder reparar aquest dany. Entenent que hi ha una part que correspon i que és la principal administració de l'Estat, en la qual tenim poques esperances, entenent que aquesta comissió, un dels objectius que té és precisament aquest d'esclarir els fets, d'establir mecanismes de reparació i de, sobretot d'establir garanties de no repetició, entendre que tenim unes competències limitades per fer-ho, fins i tot amb majoria parlamentària i fins i tot amb podem, diguéssim, d'alguna manera establir unes mesures que hàgim de vetllar perquè el govern català les apliqui, però en tot cas, quins àmbits, quins marges d'actuació creu que tindríem en aquest sentit i com creuen que ho podríem fer. No? Alguna de les qüestions, també abans de venir a la compareixença, vostè també ens havia preguntat concretament a la CUP si les víctimes estaven al corrent de que hi hauria aquesta compareixença, també perquè consti, vam contactar amb totes les persones afectades, amb tots els col·lectius afectats i els vam oferir la possibilitat que poguessin venir a aquesta comissió precisament a explicar els seus testimonis i a donar la seva opinió. Semblava que per aquelles que volguessin podia ser una part de la reparació precisament i establir-ho. Algunes hi han accedit, d'altres han preferit fer-ho a través de portaveus, d'altres han preferit facilitar les informacions i en tot cas veient tot l'estudi que ens presenta, doncs valorem encara més i ens sembla d'una gran valentia que d'una manera o altra totes les víctimes i persones afectades hagin volgut col·laborar en aquesta comissió i per tant també voldríem aprofitar el seu testimoni i les seves aportacions per posar en valor aquesta qüestió. Sap greu, però crec que davant de la duresa de la intervenció poc més podríem aportar o preguntar-li o demanar-li ara mateix i en tot cas posar-nos a disposició per tot allò que consideri rellevant i més enllà de la presentació que ja li han demanat, també li agrairíem que ens pogués fer arribar a la comissió tots aquells documents que consideri pertinents de referència, precisament per poder entendre més la sistemàtica d'aquests casos, com s'han produït els casos concrets, però també la sistemàtica d'aquesta operació d'Estat, de la qual nosaltres la classificaríem així, i totes aquelles mesures institucionals que es puguin emprendre per poder precisament intentar vetllar per aquestes garanties de reparació i d'esclariment i de no repetició. Gràcies. Moltes gràcies, diputat. Seria ara el torn del grup parlamentari d'En Comú Podem i té la paraula la diputada senyora Núria Lozano. Sí, gràcies, presidenta. Voldríem començar per agrair la compareixença del senyor Pérez i per compartir la seva expertesa amb nosaltres. La veritat és que ha estat una compareixença molt i molt interessant i sumar-me a la petició de les intervencions que m'han precedit de si ens pot fer arribar a les integrants de la comissió la documentació, així com qualsevol altre document que vostè consideri pertinent, doncs ens seria de ben segur molt útil. La veritat és que considerem de gravetat extrema unes actuacions que, quantificades, analitzades, desmuntades, deixen ben clara l'existència de pautes comunes consistents en trair la confiança de persones, en alguns casos en situació de vulnerabilitat extrema, però també una vulneració de la intimitat personal i familiar o la invasió i instrumentalització de l'àmbit relacional i sexual precisament per part de qui hauria de vetllar per la protecció de tots aquests espais humans. Més enllà dels danys a la salut mental i al benestar emocional de les persones, una de les qüestions que més impacte té és el dany social causat per afeblir l'existència no ja de pols ideològics alternatius, sinó sobretot per posar fi a la mobilització efectiva per tal de materialitzar aquests marcs ideològics o aquests projectes de dissidència política i social. Podria aprofundir en aquest impacte social d'aquestes pràctiques, perquè és veritat que n'hi ha danys personals també, però fins i tot els danys personals acaben tenint una traducció
si m'ho permet, de caràcter organitzatiu, tenint en compte que el patiment d'algunes de les persones provoca, en alguns casos, l'escapçament del moviment pels danys patits per aquestes persones que es veuen a partir d'aquell moment incapaces de continuar liderant determinades activitats i determinats tipus d'accions i de marcs ideològics. I, per últim, quines actuacions considera que podrien contribuir a reduir el patiment de les víctimes i, per tant, a la reparació, i quin rol haurien de jugar dins d'aquesta reparació les institucions públiques que hi tenen una part activa i no menor precisament en la producció d'aquests danys. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. I ara, per acabar el torn d'intervenció dels grups parlamentaris, passaríem la paraula al grup d'Esquerra Republicana i té la paraula la diputada senyora Lluïsa Llop. Gràcies, presidenta, i moltíssimes gràcies al senyor Pau Pérez per les explicacions i per totes aquestes dades que ens ha donat. Com deia el company diputat de la CUP, en Xavier Pellicer, és cert que és una llàstima que no hagi pogut acompanyar-nos avui aquí, perquè conforme vostè anava explicant coses, hi ha intervencions, a vegades en comissions, en què es nota que els diputats i diputades estan copsats per allò que s'està explicant. Fins ara hem estat analitzant en aquesta comissió d'infiltracions segurament aspectes molt més jurídics o molt més de la realitat que ha anat passant, però no havíem entrat en aquest aspecte que és evident que hi és i que tots n'hem conscients, però que quan es posen dades sobre la taula d'aquesta afectació psicològica, d'aquesta afectació emocional de les persones, doncs és evident que li donem un altre matís en aquestes infiltracions gravíssimes. I comparteixo doncs, els qualificatius que han fet servir companys que han precedit abans en la paraula, doncs, de la duresa de la intervenció i de la gravetat dels fets i més posats en afectació de les persones. Més enllà d'això, i no reitero la petició de les presentacions i la informació que ens pugui fer arribar, etc., jo li volia fer un parell de preguntes. Conforme vostè ha anat fent la seva exposició, hi havia com una insinuació d'un cert aïllament, que no sé si és per la mateixa persona que ha patit aquest abús sexoafectiu o aquesta relació sexoafectiva, que denota respecte a la resta de companys del moviment o que realment la resta de companys del moviment sí que hi ha un cert, no diria aïllament, però una certa precaució davant d'aquella persona, si és que realment és això, o és realment únicament percepció de la persona que en tant que te sents sensibilitzada, que et sents victimitzada, que et sents afectada per aquesta situació, doncs creus que la resta de companys doncs, hi ha un reflexe. I l'altra pregunta és, vostè parlava d'aquest dany a nivell comunitari. Aquest estudi s'ha fet també amb les persones que no han patit una relació sexoafectiva directament, però que sí que evidentment formen part del moviment, han tingut de company una persona infiltrada amb la que han confiat, no tant evidentment com per tenir aquesta relació, però sí com per compartir la feina que fas de bona fe, que comparteixes els teus ideals i totes les solucions que vols aportar a través de la teva feina. Entenc que també hi ha d'haver-hi una sensació de desconfiança cap a qualsevol que després t'entra per la porta i s'intenta incorporar en aquest moviment, que precisament debilita aquest moviment, que al final crec que és el que es busca, és intentar posar totes les eines per fer que aquests moviments, que al final són els que defineixen el país, aquesta societat civil organitzada, s'enfableixin precisament perquè no sigui aquesta la manera de funcionar. Insisteixo, moltíssimes gràcies per la seva compareixença. Moltes gràcies, diputada. Ara li tornaríem a passar la paraula, senyor Pérez, per un temps de 10 minuts perquè pugui respondre a les preguntes que li han formulat els grups parlamentaris i per si vol afegir alguna cosa més a la seva intervenció. Endavant, gràcies. Bueno, moltes gràcies. Aviam, per una banda, les dades que presento són exclusivament de persones de l'àmbit territorial català, és a dir, persones de Girona, de Barcelona, de l'àmbit territorial català. Nosaltres hem avaluat també casos
de fora de Catalunya, però no estan inclosos en aquestes dades. I els protocols d'Estambul que hem fet han sigut específicament dels casos de Catalunya. A fora el procés legal és completament diferent i hem fet informes d'impactes, però no protocols d'Estambul. Per tant, és com dic, 100% ciutadans de Catalunya. Jo estic encantat de compartir-vos el que es pugui compartir de la informació, perquè els peritatges hi ha una part individual que per relacions, per temes de confidencialitat i perquè hi ha coses molt íntimes i molt personals en els peritatges, no es poden compartir, hi ha coses d'àmbit més general que no hi ha cap problema, en fi, tenint en compte que encara hi ha coses que estan pendents de judici, que per tant, bueno, pues, però sí que us passaré tot el que us puguem compartir i que us sigui útil per a les vostres deliberacions. Aviam, nosaltres, per una banda, el que pensem és que efectivament hi ha un dany individual i que hi ha un dany col·lectiu i que hi ha una sistematicitat. La intervenció que he fet, jo de veritat que he suavitzat les coses. És a dir, nosaltres quan vam començar a treballar amb el grup de persones afectades vam trobar persones destruïdes. Persones que no volien fer una avaluació perquè no estaven en condicions de parlar del que havia passat. No? I va estar un procés d'acompanyament que va durar bastant de temps, anar a poc aconseguint implicar les persones en el procés de documentació del que havia succeït. Per tant, les dades reflexen la impressió clínica i reflexen. I per això jo insistia tant, no?, en que minusvalorem l'impacte que té això en les persones. No? Si us poseu amb la pell de les dones i els homes afectats, entendreu que després d'un o dos anys estar mantenint una relació amb algú que de cop i volta descobreixis això, etc., et qüestiona el sentit mateix del ser humà. Com és possible que hi hagin persones, no?, que siguin capaces de fer això i que cada matí s'aixequin amb tu al costat i que et diguin com va el dia i com no sé què i que en realitat tot és part d'una estratègia, etc., no? Això planteja dubtes en termes ètics de més enllà de la legalitat de les coses, que és un debat que entenc que tindreu vosaltres, però dels límits ètics i dels reglaments policials i de les normatives de l'ètica policial i el que això significa de qüestionament. No? La reparació és difícil. Penso que hi ha diferents coses. Una és... si a través del treball pericial i escoltant el que les persones ens van dient, nosaltres hem aconseguit més o menys fer un modus operandi i tenim com un esquema de com van succeir les coses, penso que possiblement es podria fer una investigació dels fets amb tots els elements de qui sap fer bé aquestes coses, no és només el que diuen les víctimes, i poder esclarir, perquè sí, tenim indicadors d'utilització de xarxes socials, tenim indicadors de pisos de recolzament, d'obtenció d'informació, d'assenyalament d'objectius, de moltes coses que probablement sigui possible fer una recerca i depurar responsabilitats. Llavors, el primer seria intentar esbrinar tot el que es pugui des del punt de vista dels cossos i forces de seguretat de l'Estat. No? Des del punt de vista de les persones, bueno, la majoria estan o han estat en teràpia, en alguns casos en centres de drets humans perquè no hi havia la confiança o perquè pensaven que un psicòleg normal no podria entendre pel que havien passat i han estat en tractament a Irídia, centres vinculats al camp dels drets humans. Penso que no és tant un tema de teràpia, és un tema, hi ha un dany moral d'una gent que té una forta vessant política i, per tant, la reparació té que tindre aquesta vessant política, no? I la vessant política passa per un reconeixement dels fets i que, d'alguna manera, són unes persones que han estat utilitzades per danyar el conjunt de la societat. Els ha tocat amb elles, però li podria haver tocat a qualsevol altre. I, per tant, aquest fet, el que tu siguis el que ho ha patit, però l'objectiu és un objectiu més ampli, és el conjunt de moviments socials i és aquesta visió criminalitzadora de la participació política, doncs demana un cert nivell de... Sobretot perquè
Estem en un context en el que a nivell central s'ha condecorat els policies implicats, ha hagut un recolzament per part del ministre de torn, és a dir, hi ha com i ja no parlem de l'impacte mediàtic, hi ha com una mena de creació d'una imatge heroica dels perpetradors. I llavors, clar, això és doblement revictimitzant. I per això el que bàsicament han intentat fer les víctimes quan han creat espais de compartir ha sigut intervencions de caire moral, ha sigut intentar doncs, visibilitzar la imatge d'aquests agents, intentar doncs, empaparar el barri, jo que sé, coses, escratxes, coses de caràcter simbòlic que d'alguna manera el que facin és tornar aquesta dimensió de qui és el perpetrador i qui és la víctima, perquè aquí sembla que els perpetradors siguin aquestes persones afectades que són presumptos terroristes i, en canvi, l'héroe és el que ha provocat aquest dany moral. No? Llavors, una retornar la legitimitat moral a través de les institucions públiques que puguin, d'alguna manera, donar sentit a l'experiència i col·locar cadascú en el seu lloc. No? Per tant, jo diria investigació, diria mesures de reparació moral, més que no un enfoc psiquiàtric que penso que no és el que ens cal. Penso que el tema del dany col·lectiu és molt important. Efectivament, hi ha un aïllament de les víctimes, aïllament tant perquè elles mateixes, després d'això, lògicament es retreuen, però també perquè l'entorn té por i perquè l'entorn d'alguna manera aïlla, doncs perquè bueno, és una reacció natural, no? de retreure's perquè també em pot tocar a mi. No? I el que preguntaves de l'impacte amb la gent del voltant és molt curiós perquè nosaltres vam voler també peritar a amics íntims, diguem-ne, de la gent infiltrat, concretament en un cas de la gent infiltrat que no havien tingut relacions sexoafectives. No? I el que ens vam trobar, vam fer entrevistes individuals i una entrevista de grup, i el que ens vam trobar ens va sorprendre molt perquè hi havia una mena com de negació col·lectiva. És a dir, no pot ser, no ens ho creiem. O sigui, aquest era un tio superenrotllat, ens hem pres cerveses amb ell, hem estat tal, això un dia apareixerà per aquí i ens dirà que tot és un malentès. I clar, i tu explicaves, no, és que fixa que això, que tal, que no sé què. O sigui, una mena com de defensa col·lectiva, de negació col·lectiva, perquè és tan xocant que una persona amb la que has estat tu pràcticament a diari, que l'has tingut en els teus espais socials pràcticament a diari durant mesos, que ha estat amb tu una manifestació i que t'ha dit, vinga, anem a tirar una pedra aquí, t'ha estat doncs que aquesta persona al final resulti que no és el que tu pensaves. Llavors la gent començava a recordar coses, no, però una vez que jo estava no sé què i ell vino i m'echó una mano, entonces, claro, pues no tendría por qué haberlo hecho, no, pues otra vez, com una mena de negació col·lectiva que entenc que té a veure pues una mica el mateix que passa amb les persones afectades, no? La incredulitat, això deu ser un malson i en algun moment s'aclarirà tot plegat. No? I després et dones compte, a mesura que passen els mesos, que no és un malson i que al contrari, que cada vegada vas descobrint més coses. No? Penso que hi ha una vessant que és, sens dubte, la justícia. Jo m'atreveixo a dir, perquè a més ho vam preguntar per la repressió, vam preguntar pel tema judicial, a les persones, i les persones, potser també pel seu perfil ideològic, eren molt escèptiques a que la via judicial tingués ningú tipus de recorregut i pensaven que d'alguna manera hi hauria una impunitat basada per... bueno, doncs perquè els judicis es tancarien, no s'acceptarien... Bueno, fins ara el que tenim va una mica amb aquesta línia. La justícia té, sens dubte alguna, un gran poder reparador, però penso que aquest col·lectiu, concretament de persones afectades, mai han cregut massa que pogués venir per aquí la reparació. En tot cas, bueno, és un tema que s'ha d'insistir, s'ha d'intentar, si no és aquí serà fora, serà doncs, a nivell europeu, però és evident que a Anglaterra hi ha casos de policies infiltrats condemnats per tortures. Ha hagut diferents precedents jurídics que donen peu a pensar que potser Europa escoltaran més que no l'Estat i, per tant, és una via també que s'ha de tirar endavant. No? Per últim, doncs remarcar que les persones afectades no són qualsevol persones. Com deia una diputada, la majoria d'elles tenien rol de lideresses
i per tant eren persones de referència, persones que impulsaven els seus espais socials, espais culturals, espais alternatius, etc. I per tant, ja més enllà de la por, més enllà, doncs tu estàs, diguem, com afectant a persones que tenen un determinat rol de lideratge i això amplifica el dany, no? I hi ha doncs, una inhibició social precisament perquè s'escollien i és una cosa de la que estem bastant convençuts, una mica veient el modus operandi, perquè les persones s'escollien i no eren per casualitat. No? No sé si em deixo alguna cosa del que m'heu preguntat, em sembla que més o menys he cobert el que em dèieu. Sí, moltes gràcies, senyor Pau Pérez. Ara demanaré als grups parlamentaris si algú vol afegir alguna consideració, pregunta. Em diuen que no, doncs donaríem per finalitzada la compareixença. Moltes gràcies pel seu temps i fins aviat. Moltes gràcies a vostès.